Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som Majorà i ens dediquem al disseny, fabricació i venda de joies. Jo vaig començar sol a Formentera perquè en aquells moments hi vivia i com que tenia de buscar alguna cosa per viure em vaig dedicar a fer artesania per vendre al turisme incipient que començava. Ara som un equip de més de 30 persones que continuem dissenyant, fabricant, des de col·leccions fins a peces exclusives i úniques que es venen a través de botigues pròpies, a través de galeries. Per nosaltres és important crear una marca, que és l'única manera de sobreviure, que aquesta marca continuï creant un producte contemporani, que la gent l'entengui i, a més, expandint-se, que ens coneguin a tot el món, però a cada ciutat en el lloc adequat. Continuant oferint un producte sincer, un producte de qualitat i que comuniqui amb la gent. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.